T'imagines què passaria si no tinguéssim veu? Doncs la vida seria molt difícil, però també les presentacions. La veu és molt important quan parlem en públic, perquè és l'encarregada de transmetre el contingut. Per això és tan important preparar-la bé. I d'això parlarem a continuació, de com preparar la veu abans d'una presentació, entendre com es produeix per fer-la servir, quines són les seves qualitats, com formem la prosòdia i com utilitzar-les per ser més expressius i efectius. Bé, doncs una recomanació clau és beure aigua, molt fàcil. Per tal que la veu treballi bé, és molt important estar hidratats, o sigui que has de tenir aigua sempre a mà. A part d'això, abans de parlar en públic, hauries de fer uns exercicis per posar la veu a punt. A la veu li afecta molt la tensió, així que per estirar els músculs que l'afecten, pots fer uns exercicis. Fes moviments circulars d'espatlles cap enrere. I ara, endavant. També pots fer exercicis de coll. Inclina. Semicirculars. O en tot el cap. Això almenys 15 de cadascú. Perfecte. Una vegada que has preparat els músculs que afecten la veu, anem a entendre com es produeix per saber com fer-la servir. El primer que has de saber és que quan produïm veu intervenen 3 mecanismes. Aquí ho podem veure: el respiratori, el fonador i l'articulatori. Tot això és la teva veu. En la inspiració, l'aire entra per aquí pel nas, baixa per la tràquea fins als pulmons. En la expiració, el diafragma estreny els pulmons i fa sortir l'aire per aquí per la tràquea de nou. O sigui que sense aire no hi ha veu. Per tant, la respiració és essencial per la veu, com ho és també per relaxar-nos i evitar la por escènica. Després, quan l'aire surt de nou per la tràquea, arriba aquí, a la laringe. Fa vibrar les cordes vocals produint el so. I per últim, quan aquest so arriba a la part superior, a la cara, a les cavitats nasal i vocal, el moviment d'aquests òrgans d'articulació modelen les paraules. Aquesta part és com un altaveu. Doncs bé, en aquests mecanismes es produeixen les 4 qualitats de la veu amb les quals formem el que coneixem com prosòdia. Les 4 qualitats de la veu són la intensitat, la duració o velocitat, el to i el timbre. Amb elles formarem la prosòdia. Per entendre'l fàcil, les qualitats serien l'instrument que toquem i la prosòdia seria la cançó que interpretem. Doncs bé, de la respiració depenen 2 qualitats, la intensitat i la duració. La intensitat és el volum de la nostra veu, que soni més alt o més baix. Anem a col·locar-nos les mans aquí a la cintura i anem a agafar aire. A continuació vull que feu una S que soni. Aquí podem sentir la intensitat i com depèn de la respiració. En una presentació o quan parlem en públic, és important que se'ns escolti bé. Hem de fer servir una intensitat enèrgica. A veure, diem bon dia. No, bon dia no. Bon dia. Perfecte. Cal posar energia, cal fer un esforç per qui t'escolta. De la respiració també depèn una altra qualitat, la durada o velocitat a la que parlem. Amb aquesta velocitat formem el ritme de parla, que seria la part prosòdica. Aquí és important aprendre que no hem de parlar molt ràpid perquè no s'entén, ni molt lent perquè es perd l'atenció. Què hem de fer aleshores? Doncs variar la velocitat. Les idees que són importants es diuen lentament i les no importants es diuen ràpidament. Per exemple, en aquesta frase, sempre dic que l'important és ser bona persona, hem de dir la primera part més ràpida i la segona més lenta, retardant les paraules que són importants, bona i persona, i fent una pausa darrere de important. Les pauses ajuden a destacar una part del missatge. Sempre dic que l'important és ser bona persona. Perfecte. Amb aire però sense so no tenim res.
Així que la següent part que intervé en la veu són les cordes vocals en el mecanisme fonador. Quan l'aire les mou, produeix el so de la nostra veu, més greu o més agut. Podem començar l'entrenament fent exercicis amb aquesta palleta. També li podem afegir una vibració. Perfecte. Això ho pots fer amb la teva cançó preferida. Així escalfes la veu, puges una miqueta el to i millores l'articulació. El to d'una presentació pública ha de pujar una miqueta. Bon dia! No, bon dia. Quan parlem, fem servir diversos tons. Formem l'entonació, que és part de la prosòdia. L'entonació és la melodia de la nostra veu. Aquí què és important? Doncs l'important és evitar la monotonia sent variat. Un exercici molt fàcil consisteix a començar la frase en to agut i acabar en greu. Per exemple, en aquesta frase, la veu és la nostra principal senya d'identitat. Però aquest aire ha d'arribar a l'última part que intervé en la nostra veu, el mecanisme articulatori. És necessari per modelar el so i convertir-lo en paraules. I aquí és on tenim el timbre, que no és més que el so final de la teva veu, el que t'identifica i que es forma aquí, en aquesta part. Amb l'articulació, un dels problemes més comuns que tenim és la mandra articulatòria. Has d'obrir bé la boca per deixar sortir correctament el so. I per això podem fer alguns exercicis. Primer, amb la llengua. Traiem la llengua i la movem cap als costats i en cercles. Bé, segon la mandíbula, obre i tanca tot el que puguis. Tercer, els llavis. Somriu i estira dels llavis. Per practicar la pronunciació, també és bo fer embarbussaments. Sempre recorda que has de beure aigua per hidratar i fer exercicis perquè la veu soni millor, sense tensió. També has de fer servir una intensitat enèrgica perquè t'escoltin bé i variar el to i la entonació, començant les frases en agut i acabant en greu. Canvia també la velocitat de parla, el ritme i expressa les parts més importants més lentament i el que no més ràpid. Per últim, obre la boca, articula bé perquè et puguem escoltar i el que és més important, entendre bé. Doncs bé, ja saps com evitar la monotonia i ser expressiu i efectiu. Ara només et queda practicar una miqueta i, sobretot, connectar amb la teva audiència. Transmetem passió.